refutar el treball, erosió cultural, el fracàs escolar, la cuina on el control és sempre mà. Imatges comentaris, mitjans de comunicació, sicaris, venen ser el més bon postor, peretius i mercenaris, venda d'informació, paraules i prestidigitació, quantes persones enganyades, manipulades, desarmades mentalment i amaestrades, pantalla plana, Dolby Surround i Fantenales, overbooking en totes les sales, llums, càmeres. Anem a preparar-se un repte, a veure si aquests cantants d'auxili podran cantar en este micrófono. Anem a veure si ho aconseguim o no. Que se pierden tirando de un cordel. No me cuentes más historias, esto tiene que acabar. El pomelo estos son unos